Dissabte a la tarda, a la sala de las columnas, es va atorgar la creu de terme al pare dominic Josep Maria Coloma y a los miembros de l'Ordre Dominica que van estar a Cardedeu durante muchos años. Esperem que sigui possible poder veure aquest important homenatge que es va fer a la sala de les columnes. Per la elevada assistència que va haver a tots els actes d'homenatge al pare dominic Josep Maria Coloma, aquest fou un home molt apreciat a Cardedeu. Dissabte per la tarda, la sala de les columnes de l'Ajuntament estava plena de gom a gom. Se celebrava el primer dels actes de l'homenatge, que tenia una doble vertent. Primer, la presentació del llibre L'esclat d'una joventut. Després, Ramon Comas, alcalde de Cardedeu, va entregar-li una reproducció de la creu de terme. Joan Palau, membre fundador de l'Associació Parroquial de Joves, dirigida fa 30 anys pel pare Coloma, va fer de conductor presentador de l'acte. Primerament va donar pas a Joan Closelles, que va ser l'encarregat de presentar el llibre L'esclat d'una joventut, escrit per antics alumnes del seminari de Dominics, on el pare Coloma exercia de mestre. Aquest grup d'exalumnes del vicari ha estat el mateix que ha promogut l'homenatge. Vull donar les més expressives gràcies al nombrós grup de persones que en aquest cas és molt nutrit, que ha programat aquests actes d'homenatge al pare Coloma, per la deferència que han tingut en la meva persona a l'oferir-me fer la presentació d'aquest nou llibre de tema local titulat L'esclat d'una joventut, que inclou un tros de 10 anys de vida, avui ja quasi podríem dir-ne històrica, en el que descriu vivències afectives, profundes i col·lectives, plenes d'apreci entre els vivents, d'afecte i ajuda al pròxim i, sobretot, marcades per un estimar enfrenesit del sentiment cardedeuenc, viscudes per una joventut quan encara en les seves galtes no hi patagava l'esclat de les 18 de les 20 primaveres. Carla Gesa, com a representant del grup d'organitzadors, fou l'encarregat d'explicar a tothom el motiu pel qual es van decidir de retre homenatge al pare Coloma. Finalment, l'alcalde Ramon Comas va fer entrega de la creu de terme a l'homenatjat, com a representant de l'Ordre dels Dominics al seu pas per Cardedeu. És la 17a vegada que l'Ajuntament atorga aquest guardó, una distinció que es fa a tots aquells que destaquen per haver dedicat part de la seva vida a la nostra vila. Durant el seu Parlament, Comas va llegir un informe que el regidor Rafael Masó havia llegit en el ple extraordinari celebrat el passat divendres. Aquest informe s'havia fet per a justificar els mèrits del pare Coloma i per extensió de l'Ordre Dominicana com a mereixedors d'aquest premi. A més, Comas, en el seu discurs, va destacar el fet que els regidors socialistes de l'Ajuntament no assistissin a l'acte, si hi havia representant dels grups municipals de Convergència i Unió i d'Esquerra Republicana de Catalunya. En quant al fet que el grup de socialistes no hi hagi sigut present, ahir van tenir altres ocupacions, però de més tampoc van donar compte, perquè ells ja per principi, amb això de les caus de terme, doncs sempre han quedat una mica al marge, perquè han pensat que era una cosa banal i una cosa que potser no entrava dintre de la seva manera de fer. Després de rebre la creu de terme, el pare Josep Maria Coloma va agrair públicament a tot el poble de Cardedeu el record que guardaven d'ell mateix i de tota l'Ordre Dominicana, que durant 22 anys va viure a l'edifici que actualment ocupa l'Institut de Batxillerat. En acabar l'acte d'homenatge, va rebre la felicitació personal de cadascun dels assistents que van demanar-li que signés amb una dedicatòria el llibre L'esclat d'una joventut, del qual dissabte se'n van posar a la venda 100 exemplars. Al pati posterior de l'Ajuntament es va oferir un refrigeri. Cares conegudes però difícils de recordar amb encert després de 30 anys, que són els que han passat des que el pare Coloma donava classes al seminari dominicà, foren la nota més destacada de la tarda. Entre felicitacions i paraules d'emoció van poder entrevistar l'homenatjat. Què se sent després de 30 anys quan tanta gent ha signat més de 80 llibres, hem de dir, li demostra tant de carinyo, tant bons records? Se sent una gran satisfacció i jo crec que aquest homenatge no és tan sols per la meva persona, en realitat són tots els que han volgut reviure aquests dies. És que em deixes. Està molt emocionat, ja es veu. Què significa per vostè aquest guardó, aquesta creu de terme? Doncs significa
l'expressió d'aquest efecte i certament jo l'he rebut com una expressió de reconeixement de l'obra dels dominics durant els 25 anys que van estar aquí. O sigui que en realitat m'ha fet un goig molt gran el fet de que es digués expressament que aquesta creu se m'otorga a mi amb motiu d'aquest homenatge dels joves d'aquells temps, però que a la vegada es vol que jo sigui el representant, se'm dona com representant dels dominics d'aquella època. L'hem agafat per fer-li l'entrevista al mig, en plena feina, perquè portava molta estona signant llibres, els llibres que li han dedicat, i encara n'ha de signar més. Ha pogut reconèixer a tothom qui li ha demanat que signés el llibre, perquè es veien moltes cares rares, em coneix, no em coneix? Doncs ha un percentatge molt gran, estic sorprès, el recordo. I altres recordo la fesonomia i no em ve el nom, però de seguida que em dona alguna indicació, doncs ja començo jo a recordar fins i tot anècdotes concretes. Vostè, durant el seu discurs, després de rebre el guardó, ha dit que sempre ha portat Cardedeu al cor, que sempre s'han recordat de Cardedeu, és cert? És així, o sigui, no el puc treure del meu cor. Va ser una època tan forta en vivències i en experiències que m'ha marcat, ja ho he dit d'una manera expressa. I m'ha influït molt i ja ho he dit també que ha sigut com una injecció d'una superdosis de jovent. O sigui, em sento jo jove, jo crec que gràcies a aquella experiència tan forta que vaig tenir amb ells, amb els joves. Tot i que han passat ja 30 anys. Podem constatar que, a més de que vostè porta Cardedeu al cor, encara hi ha molta gent de Cardedeu que el porten a vostè al cor i a tots els dominics. Doncs sí, l'he comprovat i m'ha emocionat molt. És així, realment. L'esclat d'una joventut, tal com Víctor Busquet escriu a la introducció del llibre, està dedicat a un home petit, rodó, viu i alegre, un frare dominicà que va engrescar una vida ensopida i trista. En aquestes paraules cal sumar les de 15 persones més que han escrit un bocí de la història de Cardedeu entre 1957 i 1967. El propi pare Coloma ha pres part en l'elaboració d'aquest llibre. En un capítol explica en què consistien les activitats formatives de l'Associació Parroquial de Joves, l'entitat que plegava tots aquells, avui ja no tan joves, que han volgut retre homenatge al seu mestre i amic. I doncs com a aglutinador de tot això i animador del grup hi havia el pare Coloma, que com en el llibre també, en el preàmbul, em sembla que ho diu en Víctor Busquets, el qualifica d'un frare petit, rodó, viu i alegre. Jo això hi afegiria, és veritat, jo continuo sent veritat, jo això hi afegiria una dada molt important per mi, que és molt discret, és una persona que no li agradava el protagonisme, que realment només l'assumia quan calia i que estava sempre en un discret segon pla. Per mi era i molt coherent i ens va influir molt a molts que estem aquí. El mateix dissabte, per la nit, l'homenatge va continuar amb un sopar de germanor. Allà les paraules d'agraïment vers el pare Coloma van continuar. Ignasi Torres va ser l'encarregat de recordar de nou els anys d'estudi al seminari. A més, ell mateix va fer entrega d'una placa commemorativa de l'homenatge al dominic. La festa va acabar regada amb rom cremat i una cantada d'havaneres. No va ser però el final de l'homenatge, que va continuar diumenge al matí amb la celebració d'una missa.